Massanassa va tornant a la normalitat amb molta prudència. L'Ajuntament ha adaptat les dependències municipals a les noves necessitats sorgides per la pandèmia de la Covid-19 i els serveis municipals van tornar a ser presencials. Paco Comes, alcalde de Massanassa, ens explica com està la situació al municipi i com han passat la Covid-19. Bueno, molt bon dia i encantat d'estar aquí en la vostra companyia. Bueno, nosaltres estem ja tornant a la normalitat, en moltíssima prudència, com tu acabes de dir, però sí prestant ja els servicis d'una forma presencial, encara que sense cita prèvia, però d'una forma presencial ja a tots els veïns. Primer començarem farà uns 15 dies a obrir solament dos dimarts i dijous, i ara ja estem, com vos dic, d'una forma presencial en cita prèvia, però ja absolutament totes les àrees, tresoreria, intervenció, urbanisme, qualsevol persona demana la seva cita i pot vindre a fer el seu tràmit, si vol, presencial. El que passa és que sí que hem funcionat moltíssim d'una forma telemàtica, no? Que ara algo que estem, les administracions les estem fent administracions electròniques i això també ha valgut també per posar-se en pràctica en aquest sentit, no? Entonces, lo que sí que és de veure és que el 14 de març, quan ja se decretava l'estat d'alerta, pues sí que ahí tinguérem que tancar les portes de l'Ajuntament i ahí sí que se tinguérem que d'alguna forma jo me vaig reunir amb tots els tècnics, amb tot el personal responsable, perquè un ajuntament no pot deixar de prestar els servicis als veïns i veïnes, encara que sigui i més, hi ha servicis que se tenien que prestar més encara, d'una forma més activa, no? D'ahí, pues, posarem en marxa uns turnos de treball, uns d'una forma telemàtica i altres presencial, al principi més els jefes d'àrea, i sí que n'hi haven dos pilars molt, molt importants que tenien que funcionar. Uno era els servicis socials, perquè tots sabem que en una crisi d'aquest tipus, pues, han hagut famílies que ho han sofrit i encara possiblement, bueno, ho sofriran, no? Al punt ixe de dir, bueno, pues a aquestes persones el que nosaltres se posarem a partir del 14 de març és a prestar-los aquestes ajudes d'emergència o ajudes de Covid-19 d'una forma diferent a la que ho fem. Era molt més àgil, és a dir, nosaltres donem ajudes d'emergència durant tot l'any, però el que se fa és que la gent les demana. Entonces, al final s'estudien i se donen. S'estudia una sèrie de documentació que se demana i després s'aprova l'ajuda. Així el que han canviat en aquesta circumstància de crisi era que nosaltres des d'aquest dia se posàrem a cridar a totes les persones que veiem nosaltres que podien estar en una situació difícil i se posarem a cridar-los per telèfon des del minut zero per donar-los l'ajuda i que després justificarem. Això és el que hem fet. Nosaltres sempre se sol·licita una ajuda, se presenta documentació i després s'aprova i així el que han fet és invertir el terme. Hem donat l'ajuda i després la gent està justificant. Perquè sí que és de veres que ha hagut la gent que normalment té una situació complicada, més a banda s'ha sumat gent, potser estava en un ERTE o havia hagut de tancar un negoci i les ajudes s'han multiplicat. S'han multiplicat per 4. Entonces, en aquest sentit, era un dels pilars importantíssims. També se feia compra a majors, a gent major, sense que no té suport familiar, d'aliments o de medicaments. També s'ha fet un servici que ha funcionat molt bé de psicòlegs, que ha sigut, que ha estat ahí, pues, en prou gent que l'ha utilitzat. I després també han tingut un servici important 24 hores de violència de gènere, perquè lamentablement en aquesta situació de confinament que ha produït la pandèmia, pues, les persones que tenen aquest problema pues, inclús ha pogut aguditzar o ha pogut anar a més. Per això aquest servici també ha estat en marxa, s'han fet vídeos en aquest sentit perquè saberen aquestes persones pues, de la violència de gènere que no estaven a soles. Per tant, hi hem cobrit la part important de les persones en el problema de vulnerabilitat perquè els s'ha fet ajudes que s'han multiplicat, com vos dic, per 4 i després ja teníem una altra part importantíssima que era
tot el teixit comercial, autònoms, pimes, que des del dia, bueno, pues des de la setmana d'estar ahí començarem a treballar ja en unes bases per poder també donar aquest tipus d'ajudes. I és on aparegué el de Reforça Massanassa. Això anava a preguntar-te. Les mesures econòmiques estaven centrades en el pla Reforça Massanassa. Sí. Explica'ns ara en què consistia, a qui anava destinat i n'hi havia dos grans ajudes. Sí, sí, sí. Bueno, nosaltres n'hi ha que dir que en el moment... Nosaltres tenim una situació en l'Ajuntament econòmicament sanejada, en deuda zero, i això ha permet que passarem a mig milió d'euros per formar o per fer dos partides importants. Una era la de servicis socials, en 250.000 euros, sempre en la possibilitat de poder-les ampliar, i els altres 250.000 euros que eren per tot el tema del xicotet, tot el teixit econòmic del poble, que això pues, en tots els pobles és important. No? I ahí posarem 250.000 euros en les ajudes Reforça Massanassa. I Reforça Massanassa porta dos tipus d'ajuda. Una de 1.600 euros, que són els negocis que per la pandèmia s'han vist obligats per la seva activitat a tancar, a no poder fer gens d'activitat, i una altra de 1.200 euros, que són les empreses o autònoms que sí que han estat en marxa, però que han vist reduïda els seus ingressos en un 75%. Entonces, estos tenen 1.200 euros. Això i nosaltres ja estem pagant ajudes d'aixes, perquè ara això se té que anar tramitant, tenen que anar algun subsanant, que no tenen la documentació o el que siga, però en aquest moment ja n'hi ha més de 50.000 euros pagats en ajudes a autònoms, a pimes, a xicot de comerç. Estos tots són del municipi de Massanassa, són també pimes hasta 20 treballadors, que això és important perquè si posaves hasta 5 se quedaven molts fora. Però nosaltres en aquest moment hem donat aquestes ajudes a autònoms, a empreses xicotetes, pimes que estan hasta 20 treballadors, com vos dic, i després pues, el xicot de comerç local, per exemple, han fet una campanya molt bonica en un vídeo que se va fer per estimular i per dir-li als veïns que al final és que anem a traure endavant això, anem a ser tots els veïns comprant en el xicotet comerç, que és de proximitat, que s'atén bé, i ahí és on anem a de deber és ajudar-los. I si s'ajuda, Reforça Massanassa, però també si tots els veïns se volquem en fer les nostres compres en el comerç d'ací del poble, d'ací de Massanassa, pues ells van a tirar avant de segur. La veritat que aquestes ajudes són elevades des de els empresaris de Massanassa poden estar contents perquè l'Ajuntament s'ha volcat i es va ajudar econòmicament en una quantiosa quantitat. Sí, bueno, és que jo pense que al final, quan començà tota la crisi i me vaig reunir amb tots els tècnics i amb tota la gent de l'Ajuntament, el que jo veia important era, una, seguir prestant els servicis que hem seguit prestant, però aquests dos canals importants, un era el de benestar social i un altre, el de tot el teixit de gent que són autònoms o que treballen, però almenys tot el d'ací de la població, i això tenia que estar també, i això tenia que estar també en marxa. Al mateix moment, nosaltres el que no hem deixat mai de pagar ni a proveïdors ni res, al revés, el que hem fet és que des de que està la crisi està, en lloc de fer pagaments una volta a la setmana, que és el que se fa en aquest ajuntament, ho doblem a dues voltes a la setmana. I les ajudes econòmiques, tornant a les ajudes econòmiques, en lloc d'aprovar-se una volta al mes i pagar-se, ara s'estaven aprovant una volta d'aquesta forma urgent, una volta a la setmana i pagant-se dues voltes. Per tant, l'important era que una persona que no tenia per l'alimentació, per coses bàsiques, que el dia següent tot el mes a l'altre estiguera solucionat, i així és com ho han fet. A banda de tot el tema que ha comportat el Covid, no? Perquè nosaltres al final no n'hi ha... Jo al final un poc diria que no tenim ningú manual de què té que fer un ajuntament en una crisi d'una pandèmia, no? I això ha hagut que reinventar-se i treballar d'aquesta forma. S'ha fet pues, desinfeccions per tot el poble, diàriament, la brigada ha estat fent desinfeccions en zones, bueno, els parcs i tot això no s'ha pogut utilitzar, però aceres, entrades a l'ambulatori, parades d'autobús, el Mercadona, Consum, tot això,
les entrades als establiments estos s'han desinfectat contínuament. Tinc que agrair també molt als llauradors d'ací de Massanassa que han posat els seus tractors per ajudar a fer aquesta desinfecció. Per tant, això era diàriament. Ara ja la intensitat s'ha disminuït, clar, però diàriament durant aquests 2 mesos, 2 mesos i mig, s'està fent aquestes desinfeccions. Mesures també com, per exemple, comprar mascaretes per tots els habitants de Massanassa, per tots els veïns i veïnes, inclús per xiquets i tot, pues, també se va fer un reparto de mascaretes a tots. I després, el que és en mesura de seguretat, així també en l'Ajuntament, el que s'ha fet, perquè ara ja poden entrar els veïns així, que entren en un ordre, de dos en dos, en urbanisme d'un en un, però sí que s'han posat mampares, inclús s'ha fet test a tots els funcionaris, no? Primer, en una primera fase, als de més risc, que era policia local, era brigada d'obres i era benestar social, que són els que han estat en contacte més amb els veïns, i després, en una altra segona fase, a tot el de més personal, perquè ara, per lo menos, sí que hem vist que no ha hagut contagi i tal, i que se té aquesta seguretat de no contagiar-se i de tampoc contagiar a les persones que entren també en aquests moments ja a l'Ajuntament de Massanassa. Ara estem a punt de passar a la fase 3. Sí. Quins servicis s'han posat ja en funcionament en el poble? Que està ja obert, que pot acudir la gent? Bueno, nosaltres estem actuant des del primer moment d'una forma molt prudent. Jo crec que així també Massanassa tinc que agrair a tots els veïns i veïnes el confinament que han fet, la responsabilitat que han tingut de quedar-se en casa. S'ha entès perfectament que era prioritari, pues això, estar en casa, perquè així d'alguna forma ni se contagiaven nosaltres ni contagiaves els altres, perquè és l'única forma de lluitar en aquest moment contra aquesta pandèmia. La gent, com t'he dit, ho ha entès molt bé, n'hi ha que donar la enhorabona a tots els veïns i veïnes. I després estem seguint un poble que no estem precipitant-se. Estem fent tot de forma molt, molt prudent. És a dir, nosaltres el cementari l'obrirem la setmana passada. Fija't que l'obrim en estat normal o en situació normal tots els dies de l'any per al matí. Ara ja estem obrint 5 dies per al matí. No, encara no estem tots els dies, però, per exemple, els parcs dels xiquets s'obriran la setmana que ve. Quan estiguem ja en nova normalitat, ara ja s'està fent tota una neteja i desinfecció ara de tots els parcs i preparant el protocol per fer això. En el poliesportiu no, està encara tancat tot el recinte, és un poliesportiu amb més de 100.000 metres quadrats, que està així al costat del poble, a 500 metres, però ahir el que s'està obrint és de forma a pues, lo que és tenis, deports més individuals, tenis, frontó, pàdel i en cita prèvia també. Pensem, uns paelleros que estan molt bé, obrir-los ja en la nova normalitat a un 50-60%. Vull dir, estem sent molt, molt prudents. Hem estudiat molt lo de la piscina, però al final no l'anem a obrir, però sempre pensant en com te dic, en la prudència i sempre pensant des del punt de vista sanitari, perquè no n'hi ha que oblidar que encara estem en una pandèmia, que afortunadament s'ha reduït molt la incidència, però que al final no podem llançar les campanes al vol, com si diem, sinó que este poble està anant en molta prudència. Perfecte, i ara des de l'Ajuntament seguiu treballant també en altres temes i altres aspectes, i Massanassa ara ha recuperat 10.000 metres quadrats del Parc Natural de l'Albufera. Ha comprat un solar que n'hi havia. Com ha estat esta actuació? Bueno, no, comprar-lo no, ha sigut per una sentència que ens ha permetit que ahir se retirara aquesta activitat que ha hagut des de fa molts anys, des de 1978, me pareix que era, que primer era un cementeri de cotxes, no? Després passa a ser de maquinària pesada i al final, a l'estar dins del Parc Natural de l'Albufera, pues lo que s'ha aconseguit, ja tenim la sentència, és que tot allò que són 10.000 metres, pues s'han demolgut els edificis i s'ha retirat tota aquesta maquinària i ara el que s'està procedint és a aquest sòl descontaminar-lo i deixar-lo perquè torni a ser rústic i perquè inclús es pugui tornar a fer allí, si volen, que es pugui tornar a fer el cultiu del parc natural d'ací de la Marxal, que és l'arròs. Jo sempre dic que, bueno, els massanassers estem
orgullosos de tindre un espai com el que tenim. El 50% del nostre municipi és Parc Natural de l'Albufera, és la Marchal. Entonces, això és un espai que, curiosament, ara la gent un poc l'ha descobert o l'ha redescobert, perquè quan estaven en casa, que no se podia fer deport, ni caminar, ni córrer, ni res, s'estava en casa, però a partir d'així, com solament se podia anar per dins del terme municipal, doncs la gent ha començat a anar al Parc Natural, a la Marchal de Massanassa, i allò és un espectacle impressionant, no? Poder tots els camps d'arròs i estem contents des de l'Ajuntament d'haver aconseguit pues, que aquests 10.000 metres se recuperen i tornen a fer més gran encara el nostre Parc Natural de l'Albufera, la nostra Marchal de Massanassa. O sigui que nosaltres hem seguit treballant, sense més dedicació pressupost a lo del Covid-19 que estem tenint, però així s'està ja treballant i a marxes normals, perquè el poble no para i perquè afortunadament això de la crisi i de la pandèmia pues, acabarà en el moment que traguen una vacuna i ja puguen funcionar tots igual. Estem passant un any pues, també complicat, hem hagut de suspendre les festes, que no t'ho he dit antes de la pregunta esta, però hem hagut de suspendre també les festes, que eren ara estaríem de festa en Massanassa, perquè se celebren en Sant Joan, i pues, bueno, pues, hem hagut de suspendre i les farem l'any que ve, en doble ganes. És el que toca en aquesta situació i la gent suposa que ho ha comprès, que ho entén i sap que és algo necessari, que la salut és el primer. Sí, bueno, jo com torno a repetir que estic molt agraït en els meus veïns perquè és gent pues, bueno, que ho entén perfectament i que no ha tingut ningú problema perquè és de molt de sentit comú el que estem fent ara. Tots els veïns ho han entès. I tot el que pensem és que l'any que ve pues, tindrem unes festes, a lo millor les agarrarem inclús amb més ganes de que se solen agarrar sempre, no? Perquè a lo millor pues, valorarem més com s'està passant en aquestes crisis, que a lo millor coses a les que no li donem importància, pues, ara li donem una adequada importància, no? I això pues, pues, també ho tindrem. És un poquet una lliçó que també estem deprenent. La veritat però és que sí. La veritat és que els veïns de Massanassa en aquest aspecte no n'hi ha absolutament ninguna queixa. Són espectaculars. Bueno, Paco, mos quedem en aquestes paraules, l'agraïment que fas tu als ciutadans de Massanassa. Sí. Moltes gràcies per haver-nos explicat totes les mesures que heu pres durant aquesta pandèmia. Sí. I que seguiu treballant i endavant. Pues moltes gràcies a vosaltres per la entrevista i per poder-me donar pues això, que pugueu un poquet comunicar i sobretot agrair als veïns lo bé que ho estem portant entre tots. Moltes gràcies a vosaltres.